Saba Aparcaments aposta per l'evolució tecnològica aplicada a les ciutats amb solucions que permeten millorar la mobilitat urbana i ofereixen un millor servei al client. L'aplicació mòbil de Saba Aparcaments permet al client trobar informació de tots els aparcaments de la nostra xarxa i geolocalitzar l'aparcament Saba més proper i les indicacions de com arribar fins a ell. L'aplicació mòbil també permet als usuaris de Via T d'activar els vals regal d'aparcament que ofereixen els comerços i establiments adherits. Aprofitar el val regal és tan fàcil com escanejar el seu codi QR o introduir el codi numèric. I si ho desitja, l'usuari de Via T també pot bescanviar el val regal al web de Saba, www.saba.es, tot introduint les seves dades i el codi numèric del val. A més, l'app de Saba Aparcaments també dona accés al servei d'atenció al client 24 hores de Saba, via telefònica o via correu electrònic. Una app tan pràctica que també es pot compartir amb els amics. Saba App, millorant la mobilitat urbana i el servei al client.